Al final, defensar de 5 has d'exigir molta intensitat. És a dir, si vas per sobre el marcador, has de defensar-ho com sigui i anar a tope defensant de 5. I al final hem acabat defensant bé, no hem encaixat quasi cap gol i hem acabat traient bé el partit. T'han donat l'oportunitat de marcar de doble penal. Com t'has sentit en aquest moment? Molt bé, la veritat és que molt bé. La veritat és que sempre no se'm dona malament xutar els doble penaltis, però després d'haver tingut pocs minuts avui, el doble penal ha sigut un bon regal per acabar el partit. L'objectiu principal és no perdre a casa. És a dir, aquí a casa no s'hauria de perdre cap punt. Després, anar a camps rivals cada vegada és un misteri. Però el primer objectiu aquí a casa és no perdre ningú punt. Bé, la veritat és que és un canvi molt brusc, no? Jo estic jugant amb el senyor B a segona catalana i el canvi d'intensitat, de nivell, de tot és descomunal, sí, però molt content.